No, la paella no és sols un plat d'arròs. I l'hostaleria no és sols un establiment. L'hostaleria va més enllà del que són els seus productes. És un lloc de trobada. De reunió. S'imagineu un món sense hostaleria? Sense un bar, sense un restaurant? No, que va, possible. Ni sense paella. Som espai que facilitem la vida en comunitat. Un espai de referència en la vida de les persones. Que no se nos olvide, som un lloc real. En contacte directe entre les persones. També som un element per combatre la soledat. Som xarxes socials, però de les de veritat. I no sols això, formem part de la identitat d'un poble. Nosaltres fem poble. Som un element característic de la nostra cultura. Com la paella. I, per supost, Tenim el que necessites en cada moment.